És la festa major, que és la festa del pi, ¿vale? Tot el dia així. Per què estan tirant tiros, vos preguntareu. Ara ho descobrirem. Bona festa del pi a tothom. Una cosa que no aguanto aquí més de 10 minuts. Però una cosa, quin és el criteri per a disparar? És a dir, esteu per aquí i feu pam. Sí. No, o sigui, el principal és que quan el pi baixa del bosc cap aquí a la plaça, els tiros són per fer soroll perquè la gent del poble sàpiga que el pi ja està arribant i després ens trobem tots junts aquí a la plaça i tirem uns quants tiros i el terra tremola. Sí. Anem cap a l'església a penjar el pi. Però escolta, llavors, si ara encara no havien de pegar-se tiros, després serà una locura, no? Sí. Gaudiu-la molt, és la millor festa del món, creieu-me. Bueno, s'ha fet de dia ja i vaya tela, els santallencs i santallenques. A mi la pitjor tortura física i psicològica que em pots fer és això que estic vivint avui. Encara tinc pendent disparar, A veure com va això. Sí, però la cosa és que ara no vull que dispare perquè molta temo. Aquí hem preparat unes llonganisses en pa torrat, se mos ha torrat una mica, i ara la idea. No és tan bo, Botifarra de la brosa. Hem vingut a buscar el pi i ara el portarem a missa. els santallencs. Ens han deixat foc, graelles... Hem fet aquí. És la meva primera vegada aquí. Com has fet per a ser galejador? Primer t'has de treure el permís d'arma, una revisió mèdica, i després has d'estar empadronat a Centelles, com a mínim 8 anys, i que t'apadrinin 2 persones que ja són galejadores. Sí, nosaltres no podríem ser galejadores. Si veniu a viure a Centelles i us empadroneu durant 8 anys... Teòricament, oficialment, és una festa, diguéssim, cristiana. Com és aquesta diferència entre religiositat i no religiositat? És perquè Santa Coloma se l'havia considerat una bruixa, se la va cremar en un pi, i després, per redimir l'església amb el poble, van fer com la possibilitat d'això, d'ofrenar un pi cada any a la Santa. Moltes gràcies, El so és maquíssim. Sí. A veure, explica'm una mica el vestuari aquest que portes. El típic vestuari de català, de catalanet. Una cosa, l'otorrino m'imagino d'aquí ha de tenir molta feina. Jo vaig molt bé d'orelles. Tu vas molt bé. Ara no duc res. Vosaltres sí? Jo no, jo ara no duc res. D'aquí un rato m'ho poso. O sigui, d'aquí una estona és pitjor. Sí. Esteu avisades. Estem avisats. Bueno, normalment aquí. Vale? I ara ja... Sí? I agafes el dos fora aquí. Vale. Vale? I cap amunt. Sí. I mirant cap a la cama. Està bé. És que no és res de l'altre No, món. no, està bé, està bé. Ostres, que però és no com a l'estiu, Que sí? Sí, Cèlia, sí. Esquerra aquí va. Jaume! Jaume, home! Agafa fort, Me fa molta por! Quina por! 2-2. Per què? 2-2, he tirat amb el trabuc. Vale, ara vaig a buscar un catalanet que em recite Jacint Verdaguer. Jordi, tu m'has dit que no et sabies cap vers de Jacint Verdaguer? No. Ostres. Però mala sort no. M'ha enganxat aquí, Tens algun amic que s'ho pogués saber? No, no? Estem ben cardats, nanos. Pau, escolta'm, tu no et sabries recitar un trosset d'algun poema de Jacint Verdaguer? Hòstia, just d'on de Jacint no, Vale, gràcies. El pi és com una ofrena, no? I com que una persona que està amb algú li porta un ram de flors o de roses, nosaltres tallem aquest pi i el portem i l'entrem a l'església. No sé si ho sabeu, però es baixa el dia després de Reis. Es representa que està com beneït i que es talla i es reparteix entre tot el poble. I a partir d'aquí, doncs, això representa que t'ha de portar sort per tot l'any. S'agafar-lo i Però quina mala llet, no? Marita meva, aquí la gent com les gasten, Però també ens han promès que hi ha un ball popular que et feu també, però és que no hem vist encara res. Es fa el ball del pi, que es diu, que és molt maco també, i aquest any és el primer any que hi ha molta gent ballant,
Vull dir que si teniu l'oportunitat... Hi haurà 2 persones més ballant, em penso. Feu bondat, drogues i alcohol, no. Ara, veritat, m'agrada molt que hi hagi molt jovent. Perquè si no, al final quedaríem 4 vells xerucs aquí que no seríem ni capaços de carregar el pis. Visca la Santa! Visca! Noies, aquí què fan ara? Què estan Ara fent? tibarem el pi i per tallar-lo el tallarem. El pujarem amb una carreta. Ara esteu ben bé al mig del merder. Cap allà a poc, per tant heu de fer força, Però què esteu fent? Esteu estirant? Hem d'aguantar que no caigui el pi, que si no el fotrem a terra i tot malament. Clar, si no es trencarà. Ah, vale, Aquí esteu més concentrats, Aquesta és la corda bona, aquí és on haurem de fer força. Quina part de tècnica, Aquí quina part saben. de força hi ha entre tot? Aquí jo crec que és. Però hi ha algú que deu estar manant, hi ha algú que Us sembla que algú mana. El problema d'aquí és que no mana mai ningú. No. Cap a quin costat caurà, Cèlia? Mos han dit que cap aquí, no? Cap a la dreta? O sigui, per lògica, si l'estan pegant cebes per aquí, ha de caure cap aquí. Pues cauria damunt nostre, Sí, caurà damunt nostre. També hi ha puguines a la festa del pi? Sí, es balla el pi a la plaça de l'Església. Una veïna mos ha deixat pujar al seu balcó. Aquestes privilegiades de com entra el pi a l'església. Mira, ja comença a vindre la gent. Ara han entrat tots els catalanets centellencs, estan deixant allí les armes, tots allí... I era hora, que paressin de disparar. Jo penso que hi hem sentit prou trets, ja està bé. Bueno, nosaltres ens posa el pendratina. Això és la festa major més èpica que he vist a la meva vida. Però són els millors. El primer any que és una dona. Està pujant. I el pi se queda penjat aquí una setmana. Fins al dia 6 el treuen, si no m'equivoco. Si tu ho penses fredament, si veus la situació fora de context, dius, què està passant? I està a rebentar l'església. Mai havia vist una església tan plena, ni a la boda més mediàtica